al concurs que vam convocar aquí als matins, entre totes les fotos de l'estiu, més de 2.000 fotografies que dèiem hem rebut al llarg d'aquestes darreres setmanes. Primer s'ha fet una tria d'unes 500, en van quedar 50 i finalment el jurat, que està format per la Colita i en Miquel, doncs n'han quedat 10, que són les finalistes, i en els propers minuts veurem aquestes finalistes i sabrem quina és la guanyadora. Passem a veure aquestes fotos. La primera finalista d'aquestes 10 és aquesta d'en Josep Torres des d'Igualada. Mira, és una fotografia que si a la nena se li arriba a veure el perfil, potser ho hauria guanyat. Sí? Ja veus el que et dic. Home, Què et sembla, Ernest? més que res, jo aquesta l'he triat. Jo també l'he triat, sí. Perquè, a part de que, esclar, anar-se'n de vacances amb globo... Bueno, no està mal. No està malament, però tindre aquesta visió d'aquest primer terme, que ens diu des d'on te l'ha tirada, no l'ha tirat des de casa seva. No, això d'acord, però li falta cara. No, és una altra cosa, la cara que li Llavors falta. seria de 10, Colita? Seria de 10. Si tingués el perfil de la nena, seria de 10. Exacte. Doncs amb cara de 10. Doncs ja ho sap, el Josep Torres... És que podem donar una mica d'opinió que serveixi per a algú. Vinga, la següent fotografia, una altra de les fotografies també seleccionades, la del Carles Mascaró, des de Fornells, a Menorca... Aquesta és preciosa, la veritat, És molt maca, és una foto periodística, diria jo. Enganxa, a més a més, just al moment, les cares de les persones, allò, aquestes boques obertes... Sí. És molt, molt, a més, aquest home... que aquesta mà a sobre del cavall és molt maca, també. És una fotografia molt maca, molt periodística. Perfecte. Periodísticament jo li donaria un 8. Perfecte. Sí? Vinga, doncs estem d'acord. Una tercera fotografia seleccionada, aquesta de la Judit Tutusaus, des de Cunit, al Baix Penedès, ens envia una foto amb una llum. Jo destacaria aquí potser la llum, com a fotògrafa amateur i absolutament aficionada. És una llum de contrallum, la mare està a contrallum i la nena està a favor de la llum. I és un moment molt maco, realment. És un moment que, vull dir, per ampliar la fotografia i posar-la al menjador. Molt bé. Jo la faria ben gran i la posaria al menjador perquè és molt maca. Jo, com que no l'he triada... Tu no l'has triat perquè tu ets un desconsiderat amb la maternitat. Oh, aquí ja surten coses... Vinga, una altra fotografia. Des de Noruega, la Yolanda i en Sergi ens han enviat aquesta imatge, una panoràmica. Home, jo aquesta també l'he triat. Aquesta tu l'has triat. Jo aquesta l'he triat. Per què, Miquel? Perquè, home, és diferent de veure el paisatge. Normalment, aquesta plataforma buida no ens hagués dit res. Però el fet que estigués plena, que sembla, no anava a dir la plaça Catalunya, però poc se n'hi falta, potser per metre quadrat ens aniríem quasi igual, no deixa de ser un punt de vista que un altre que és senzillament... Suposo que molts hauran passat de llarg. I, en canvi, la Yolanda i en Sergi han disparat aquí i són un dels 10 finalistes d'aquest concurs. Això mateix. I, a més a més, hi ha una cosa que veus que aquest costat de l'esquerra... La perspectiva, No, al costat de l'esquerra hi ha un senyor que està fent una foto. És a dir, és el... Però això és molt més gran que els de darrere. Vull dir que la distància és important d'aquesta roca d'aquí davant, no? Perquè es veu molt més gran. Una altra foto, en aquest cas, de Cadaqués, amb Mingo Vallès. Ens fa arribar aquesta altra imatge. Aquesta és clàssica i típica. Típica. És una foto típica, però feta amb molta oportunitat. Sí. És una foto molt oportuna, que té una llum preciosa, perquè té molt bona llum, i aleshores el que passa és que ja l'hem vist molt. És una mica vista. Això del retrovisor amb una imatge és una foto una mica vista. Anava a dir Cadaqués. Tu per què vius per allà dalt? No, però sempre no. Hi ha un nen aquí reflexat, jo tinc un gos reflexat. Però és una bona foto, Alto, eh? Sisena foto finalista del Bernat Soler, des de Camp de Bànol. També una foto tendra, molt d'estiu. Molt tendra, molt d'estiu i el moment perfecte. El moment de la fotografia és perfecte. Ens es veuen gotes. És una gran fotografia de nens. Sí. Jo, com que no hi entenc. Tu no hi entens, ja ho sé que no hi entens, tu, d'això. Però jo que he retratat molts nens, tots els nens de les meves amigues, perquè jo no en tinc, ara sí, gossos sí que en tinc, però trobo que és una foto preciosa. Preciosa, vull dir que la tenen que emmarcar una miqueta, també, i posar-la al menjador.
Miquel va fent així amb el cap. Va, és també una de les finalistes, la setena que tenim, del Raül Carmona, des de Parent. Aquesta li encanta. En el Miquel li m'agrada més aquesta que els nens. Sí, això és el dolce farniente, això és les vacances a tope. És que tu t'hi veus. Sí, també. Aquí enfilat a un arbre, fent així, i fent la siesta. Fantàstic. Tu t'hi veus. Fantàstic. Fent la migdiada com el Mico. Igual. Per això que li ha encantat, eh? Deu ser. El Raül Carmona de Parent, des de Costa Rica, ens enviava aquesta foto. També tenim una altra foto de fora, força lluny, des de Zanzíbar, la Rosa Vizcaíno. Una foto que ja té marc per si sola, marc natural. Saps el que li falla al meu pare? La llum. És una llum molt morta, molt esmorteïda. Molt barcelonina, mira el que et dic, saps? Calitxosa. És Zanzíbar, eh? És Zanzíbar, imagina't tu la humitat que deu fer aquí. Igual que aquí. Una altra foto també de força lluny, ens anem a Egipte, una foto una mica genital, des de dalt. Sí, és que aquesta, en realitat, la veritat, està de massa lluny. Aquesta és la veritat. I, verdaderament, com parlàvem abans amb la Colita, aquesta imatge de la punta de baix, que en certa manera, podríem dir, ens dona el punt de referència d'on ha estat feta la foto. No. Bé, és dir, està entre les escollides, però sense clip. Sí, Bé, però de totes les que han arribat hem fet allò, selecció, heu fet selecció. I a més, aquesta fotografia, que naturalment s'ha pres amb una digital, tindria que estar una mica més saturada de color. Sí, però aquí entrem en uns altres problemes. I ja entren, allò, són consells d'experts professionals fotògrafs. Bé, però ho poden apuntar, en Blai pot prendre nota. És molt fàcil. Això de manejar 4 eines a l'ordinador és fàcil. El Photoshop, molt bé. Sí, i això li falta una mica de color, li falta una mica de saturació. Doncs tenim ja la desena foto, és aquesta, que és la foto guanyadora d'en Francesc Figueres de Barcelona. És el guanyador. Aquí és molt divertida. És molt divertida. És molt divertida? Doncs és estiu, és divertida. Té sentit de l'humor. No ho sabíem, però està fet a Barcelona. Colita, està fet com? A Barcelona, diu que està fet a Barcelona. Bueno, podria estar fet a Barcelona. Sí, per la sorra, per aquesta sorra així, més gruixuda, sí, pot ser la platja de Barcelona. Bon dia. Hola, Francesc, bon dia. Hola. El tenim a telèfon. Tenim a telèfon. Hola, bon dia i felicitats, Francesc, perquè Gràcies, moltes gràcies. ha guanyat aquest concurs de fotos. La Colita i en Miquel han triat aquesta foto. Colita. L'hem trobat molt divertida, té sentit de l'humor, diguem-ne, i té una mica de cara dura, que ja m'agrada. Aquest sac amb la cara de dona, el vas posar tu? No. O ja hi era a sobre d'aquest senyor? No, jo passejava per la Barceloneta, em vaig trobar amb això i vaig dir que aquesta és l'oportunitat de fer... Molt bé, perfecte. Que no, que passava per allà, va veure... I estava així. Molt bé. Aleshores tens encara doble, un 20. Un 20. Perquè això vol dir que ha fet de caçador. Exacte, ha fet de caçador. Sí, senyor. Sí, no de foto preparada. Clar, no era una foto preparada. Com el Capa, com el Robert Capa, que les feia totes preparades, ja veus? Sí, ha sortit tot això. Aquesta no. Molt bé, doncs, Francesc, ets el guanyador d'aquest viatge a París per 2 persones, que inclou el bitllet d'avió anada i tornada, no te'ns hi quedis, amb 2 nits d'hotel de 4 estrelles, esmorzar inclòs, perquè disfrutis. Fes moltes fotos i ens en pots enviar alguna, així donarem prova d'aquest viatge. Felicitats, que vagi bé, Francesc. I també moltes gràcies a la Colita i al Miquel per haver-nos acompanyat. Ha sigut un plaer, ho he passat molt bé.